Judit, Àlex, Casum. I avui ensenyarem el nostre lloc amunt els castellers. En aquest lloc aprendrem sobre la cultura catalana. Primer comença la persona més jove. Un jugador agafa una carta i li diu la pregunta al jugador que li toca. Ara responde la pregunta, agafa una figureta de castell. I si no encerta la pregunta, no agafa una figura de castell. I si es cau al castell, ha de començar de nou. En aquest lloc es pot jugar de 2 o 4 jugadors. Aquest joc es pot jugar a partir de 9 anys a 99 anys. En aquest joc es necessita 40 cartes de preguntes i 30 fitxes de castellers. I molta habilitat per construir el castell més alt. Quan s'acaben totes les cartes de pregunta, s'acaba el joc. I qui té el castell més alt guanya. Esperem que us agradi jugar el nostre joc. Amunt els castellers!